Vilafranca en Comú presenta dues mocions al ple d'aquest dimarts que busquen impulsar mesures per garantir l'aplicació efectiva del límit dels preus del lloguer i contribuir a la memòria democràtica amb motiu dels 50 anys de la mort del dictador Francisco Franco. La regidora de Bec, Montse Romagosa, explica que demanen que l'Ajuntament creï un canal ciutadà per denunciar incompliments i un protocol per revisar ofertes i contractes. Perquè els ajuntaments, que són actors claus en el tema de l'accés a l'habitatge, evidentment, contribueixin a garantir la transparència, la informació i el compliment efectiu de la normativa de contenció de rendes. Segons Bec, com Vilafranca està declarada zona tensa en matèria d'habitatge, el consistori té eines per lluitar contra els incompliments. Per altra banda, l'historiador i president de Vilafranca en Comú, Ramon Arnabat, demana que l'Ajuntament es comprometi a una recerca documental de possibles víctimes de la dictadura, un acte de record i homenatge a elements i actes informatius en espais públics i espais educatius i la retirada de símbols franquistes, així com la cooperació i suport a entitats i associacions de memòria històrica. Finalment, han explicat que aquest dissabte 22 de novembre, a les 11 del matí, al Casal, inicien un cicle de converses obertes. La primera sessió estarà centrada en la cultura i la participació ciutadana.